La plaça de la vila de Benaguasil es preparava per a celebrar la tradicional ofrena de flors a nostra patrona, la Mare de Déu de Montiel. A les 11:30, les primeres comissions desfilaven en passacarrer. La ofrenda és el millor que hi ha en Benaguasil i el millor que se fa. És una cosa sagrada, com aquí diu. I tota la gent té aquesta afició. I normalment quasi tota la gent se vesteix. Per als altres camions no tant, però per així sí. Per als teus puestos és bonic recordar-ho. Jo ho porto molt xas també. I ja m'eix del cor. És un acte molt emotiu perquè hi ha molt de sentiment i molt bon ambient. L'ofrenda és molt bonica sempre perquè s'ha vist tot el món, s'ha vist les mares, els xiquets, i bueno, és molt emotiva. És un acte molt emotiu perquè és la nostra patrona, anem a donar-li un tram de flors, està tot el món vestit, tot és color i flors. Pues és un dia molt bonic, venim a donar-li un ram a la Verge i estem esperant des d'any a any per a fer este dia. Jo estic molt emocionada i més este any com a fallera major de la Falla del Borrego i res, estic molt contenta de poder disfrutar d'este acte any rere any. Un dia 100% faller i un acte que desprèn emoció i sentiments on tots els fallers i les falleres de cada comissió li ofrenen el seu ram a la Verge, organitzats, com no, per la Junta Local Fallera. És un acte molt important perquè acompanyem a la nostra patrona el dia d'avui i per a les falleres major sobretot, perquè entren quan tota la falla ja està dins. És un acte molt de sentiment, que oferim flors a la nostra patrona. És molt bonic per a tots els falleros, la veritat, sí. El dia de l'ofrena és molt important, ja que a la Mare de Déu li donem els nostres rams i podem desfilar per el poble i això, i disfrutar. És quasi l'últim dia que ens queda ja per disfrutar i, com ha dit ella, el dia de la nostra patrona i oferir-li el ram i disfrutar del dia. Una temperatura de fallers i un horatge envidiable va fer que nombrosos veïns del municipi s'acostaren fins a la plaça per a veure aquest acte tan emblemàtic. Per a mi l'acte aquest és molt bonic perquè pujar en la teva filla és el més bonic que pots fer. És un acte que ens agrada molt perquè és molt emotiu, la mareta de Montiel, i desfilar amb els seus perills, amb el meu marit, amb la meva filla, és molt bonic, molt bonic. És molt bonic perquè... L'únic que n'hi ha molt de paró, però que és molt bonic pujar i està molt bé. Un dels actes que reuneix a fallers i falleres de totes les edats, des de recent nascuts fins als màxims representants que formen cada comissió. És molt bonic i exacte. I estem totes les falleres juntes i està molt guai. És l'acte més important de totes les festes de les falles, ja que li donem les nostres flors a la Verge de Montiel. L'ofrenda és un dels actes més bonics de las fallas, que aunque es un día que estamos un poco cansados ya, porque llevamos ya dos días de fiesta y de actos importantes. Es lo más bonito de todas las fallas, es el día más importante. Y aún más se lluvim todas las fallas, eres guapes. Es un acte on acudís molta gent, hi ha molta devoció, les xiques es posen els millors tratges, les seves mantilles per a participar, i és un acte molt emotiu. Finalment, i formant un passadís, presidents i falleres majors de cada comissió van desfilar les xiquetes de la cort infantil, la cort major, la fallera major infantil, la fallera major i, per últim, el president, on tots van realitzar l'ofrena a la Verge. És un dia molt emotiu per a nosaltres, ja que li oferim el nostre ram a la Verge de Montiel. Ahir vam anar a València a fer l'ofrena i se ho passaran superbé i desfilaren en totes les juntes locals. Avui desfilarem els últims, és un honor, la veritat, junta local, i damunt estem un dia esplèndid a disfrutar del dia i estar de placa valgada. L'acte va acabar amb la foto de família per part dels representants fallers de Benaguasil.